dic Jordi Oliver I sóc director executiu d'Inèdit. Inèdit és un estudi d'ecoinnovació estratègica des d'on acompanyem empreses I organitzacions en la seva transició cap a una economia circular, és a dir, a incorporar la sostenibilitat en la seva activitat de negoci I a guanyar competitivitat gràcies doncs, a aquestes innovacions que estan incorporant en productes, en processos, en la comunicació, etc. Dins d'Inèdit trobem diferents perfils professionals. Podríem dir, a grans trets, un terç venim de les ciències ambientals, amb professionals que hem estudiat en sostenibilitat, medi ambient, etc. Un terç ve de l'àmbit del disseny, de l'enginyeria, el disseny industrial, disseny de producte, I un terç ve més de les ciències socials, podríem dir, economia, ciències polítiques, comunicació. I amb això fem un equip molt interdisciplinar, en el que els projectes passen per als diferents perfils I ens adaptem no, a les característiques de cada projecte per donar la millor resposta. El que estem veient ara és un augment de la demanda de perfils professionals en l'economia circular en empreses que estan començant a incorporar directius en l'àmbit de la sostenibilitat, per exemple, que és una cosa que no existia, I en paral·lel doncs, aquestes estructures que s'estan creant necessitaran doncs, també tècnics I persones doncs, que controlin aspectes doncs, més concrets, no? de coneixement més específic, doncs, tant en reporting, no? poder explicar el que estàs fent, en quantificació, en dades, en fer tangible l'estratègia que es marca la companyia, doncs, molt bé, com la duem a terme, com la plasmem I com que transforma els productes, com transforma el nostre model de negoci. Per a aquelles persones que estiguin buscant doncs, reorientar la seva carrera professional o estiguin buscant feina, crec que l'economia circular ofereix una bona oportunitat per tenir un ofici que generi valor per a l'empresa, per a la societat I per al planeta.